El Teatre Principal d'Olot va omplir-se ahir a la tarda de famílies per assistir a l'últim espectacle del Mag Lari. Els nens i nenes no volien perdre's cap detall, i és que el Mag ha creat molta expectació, ja que ha explicat que és fill de Mary Poppins. I així ho confessava minuts abans de començar l'espectacle a les càmeres d'Olot Televisió. Sí, la Mary Poppins és la meva mare, a més de tota la vida, no? Des que vaig néixer. Els primers trucs no es van fer esperar i a 6:45 de la tarda el Mag Lari va aparèixer literalment sobre l'escenari. Lari Poppins és un diàleg constant amb el públic, que participa activament en tots i cadascun dels trucs de màgia. S'agafa el mocador, es fica dins de la meva mà esquerra, s'apreta ben apretat, es bufa i el mocador es transforma en un ou. Jo considero que és molt important, no en aquest, sinó en tots els espectacles que faig, no? La participació del públic, que participen perquè jo em dirigeixo amb ells directament, perquè faig pujar voluntaris a l'escenari, perquè m'ajudin a fer alguns jocs de mans i perquè, a més, fem un joc de mans on el fa tothom, tota la platea i, bueno, i tots els palcos, tothom fa el joc de mans a les seves mans. El públic familiar congregat al Teatre Principal d'Olot va divertir-se d'allò més amb els trucs i les bromes del Mag Lari, amb què van partir-se de riure. Muchas gracias.